Els alumnes de l'escoleta d'estiu preparen la festa de fi de curs per als pares. Este ball, que ara assagen els xiquets, obrirà l'espectacle amb el qual s'acomiadaran de les classes més divertides de l'any. Este grup està fent un treball d'expressió corporal i de dansa i tal, i després l'últim dia ho prepararem per al festival dels pares. Un ball que inclou fins i tot les carrosses humanes. És una part del taller d'expressió corporal a la qual cada grup ha dedicat una setmana. Han ballat, han fet teatre i fins i tot s'han pintat les cares. Estos xiquets trien ara com volen que els pinten. Els més valencianistes amb l'escut del seu equip. Però també hi ha animalets. És el tancament d'una setmana dedicada al cos. Esta setmana primera em visita el hall i hem fet massatges, s'han citat ahir, s'han relajat i ahir se feren el nostre cos i se pintaren de la camiseta, se dibuixaven la cara i la camiseta i se ficaven, se dibuixaven els pantalons que volíem i avui s'han pintat. A mi el que m'agrada és els xocs d'aigua que hem fet aquests dies i també la tranquil·lització corporal i també m'ha agradat molt avui que ens anem a pintar les cares. Una setmana que dediquen a l'expressió corporal, però l'escoleta en dura 4. Cada setmana és un tema el principal. Segons el grup en el que estiguen els nanos fan un tema o un altre. N'hi ha una setmana de reciclatge, una altra que és d'expressió, una altra que és d'esports exclusivament i una altra que és d'informàtica. Del reciclatge s'ocupen ells esta setmana. Durant uns dies han estat aprenent què fer amb els materials que ja no necessiten i que poden trobar fàcilment a casa. Alumini, cartró i paper, amb els quals poden fer xoguets com este. Un robot, hem ficat plomes, palletes per als braços, després també ens han donat paper i ens han fet el moño, hem ficat els ulls, els hem pintat, després els hem pegat, hem ficat estos vasos i hem ficat després gomets. Ets un robot, no?, con una caja de papas, no?, lo he puesto con papel, no?, y he puesto un cubo arriba. Lo he pegado y he puesto como si fuera un pelo, no?, he hecho unos agujeros con un punzón y he puesto dos pajitas. Y de manos he puesto dos plumas. Después he dibujado los ojos y la boca, lo he pintado y lo he pegado aquí. A ells els toca gimnàstica. Avui han col·locat cons en el camp i estan fent curses amb el baló. Proves de relleus en el que són les olimpiades. Velocitat i toc de baló, però sobretot no endur-se el banderí per davant. I una de les activitats amb més èxit és la ciència. Estos xiquets van a veure qui està més fort. Són els voluntaris per a un dels experiments del taller de ciència divertida. Un cas com a mesura de seguretat i van a explotar globus amb foc. Fàcil si només té aire. També si té farina. Però no tant si n'hi ha aigua dins. Ara mesclen farina en aigua, la posen a les mans i què passa? Primer hem ficat farina, després hem ficat un poc d'aigua, ens ho hem ficat en les mans i ho hem refregat i s'ha fet dur. S'ha fet dur quan ho frotes. I després se vol fer sòlido. Hem ficat aigua i farina i després ho hem ficat en la mà i després ho hem refregat i s'ha fet dur. És un dels xocs, però al llarg de la setmana n'han fet molts més. Pues un dia farem això, que és una ruleta de colors. I si les manegem molt ràpid, se fa el blanc, però ja més es farà. Experiments d'estos xicotes científics que s'emportaven una medalla per la seva participació. Estan a punt d'acabar un mes de classes diferents i on ells els encanta vindre. És molt divertit i coneixen més amics. A mi m'agrada. L'any passat també vaig vindre i m'havia agradat, doncs este any també m'apunté. Perquè és divertit i així no estic tot el dia en ma casa i puc estar amb gent.
Pues perquè se ho passen bé i s'arriga molt. Que disfruten, que se conozcan, que hagan amigos nuevos, que aprendan cosas, que aprendan juegos, que se lo pasen bien y básicamente pues esos son los objetivos principales. També disfrutant trobem els més menús de l'escoleta infantil. Els toca temps d'esplai i amb la calor que fa res millor que refrescar-se. Dos piscines amb xocs per a que els xiquets se ho passen bé. Banyant-se ells i banyant també els mestres. Els que no volen la piscina poden participar del taller per pintar-se la cara mentre esperen que comence de nou alguna de les nombroses activitats que es fan. Estamos haciendo de todo, todos los días estamos haciendo actividades nuevas, les encanta el agua, por ejemplo, que le pinte, estamos preparando un festival con disfraces, con un montón de manualidades que estamos preparando, canciones, teatro, y ellos se lo están pasando genial. Porque cada día estamos haciendo una cosa, cambiamos mucho, que es lo que le gustan a ellos, no se aburren para nada. ¿Qué me estás haciendo? Oh, oh, estamos haciendo ahora mismo un superhéroe, el señor Spiderman. Superherois, animalets y princeses. Me están pintando la cara de Spiderman. Han pintat també i també han fet moltes coses. Perquè és el meu cumpleaños i m'han pintat de princesa. Són activitats que canvien cada dia i on tots tenen la seva preferida. Nadar en les piscines i pintar. Sentíem a la piscina i xulmón. Primer havem fet deures i després havem almorzat i si no havem anat a jugar al pati. En total, un centenar de xiquets participen de l'escoleta d'estiu que estarà oberta fins el dia 30.